En Comú Podem es presenta a Figueres amb objectius com promoure polítiques socials i evitar desnonaments. L'activista Joan Rosillo és el cap de llista. Bueno, comencem amb molta il·lusió, amb moltes ganes de fer canvis a la ciutat de Figueres i bueno, tenim un programa bastant potent. El lema és aquest, la força que transforma, sí. Per què? Perquè volem transformar moltes coses de Figueres que són transformables, que es poden transformar i que es poden millorar, sobretot. Rosillo ha dit que vol acabar amb l'atrinxerament dels serveis municipals i augmentar l'efectivitat del transport públic municipal.